faltava una balada i llavors li vam proposar a un amic nostre que es diu Sergi Sirvent, a veure si volia fer un arreglo pel disc, també volia que col·laborava amb el nostre disc, i llavors mentre jo li estava dient, jo anava a conduir, bueno, estàvem tornant d'un assaig, i llavors li vam proposar de fer un tema que es diu Inner Urge, que avui farem el patològic, no? Toca'l, Pablo, toca'l Inner Urge. Qui se'l sap? Mira, l'Inner Urge normalment és així. Bueno, però encara més ràpid, vale? Un aplaudiment per l'Enric, gràcies. I llavors, la qüestió és que, bueno, trobàvem això i li vaig dir, mira, ens falta una balada i l'Inner Urge no ho fem. I llavors va dir, hòstia, com fem l'Inner Urge a balada? I mentre passava tot això, baixàvem, tornàvem d'un assaig escoltant els Beach Boys i llavors l'home, quan va arribar a casa, va tindre una revelació i va fer l'Inner Urge a balada passant pel filtre dels Beach Boys i pel filtre del seu cap, que és bastant interessant. Bé, bueno, esperem que us agradi. Inner Urge. Falta el Xavi Hinojosa. Xavi Hinojosa, sisplau, a la bateria. Thank you.
Thank you.